Aquest cop em toca començar donant les gràcies. Gràcies a totes aquelles persones que ens esteu seguint i compartint les nostres entrevistes. També agrair al Jordi i a l'Alícia per atrevir-se a ser els primers en explicar les seves històries, al Viu Molins per col·laborar i fer visible el nostre projecte i, sobretot, al Jordi Mateu per editar i produir aquest programa. Sense oblidar, evidentment, el Guillem Guitart, l'Adrià Casaín i l'Òscar Bonilla, que formen part del nostre equip. Dit això, avui tornem amb una història plena de viatges, triomfs i professionalitat, però a la vegada una història algo truncada per les desafortunades lesions que el van obligar a prendre dures decisions i tornar a Molins de Rei, la que és la seva casa. Aquí comença Més enllà a l'esport. Doncs avui canviem d'esport, avui passem de la pilota als peus a les mans. Arnau Triginer, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Bé, molt bé, aquí content d'haver estat invitat a l'entrevista aquí. Amb ganes d'explicar la teva història? Home, i tant. Bueno, és el primer professional que ve aquí, perquè el Jordi i l'Alícia jo me'ls estimo molt, tinc molt d'apreci, però el primer professional ets tu, així que, bueno... primer de tot, avui comencem pel final. Ens has portat una samarreta, ens has portat aquest detall amb el teu número 8. Explica'ns una mica el significat d'aquesta samarreta que has portat. Bé, aquesta samarreta és del meu primer any a Lleida. Jo tenia 17 anys i el dia del meu aniversari, que va coincidir que jugava al Lleida a l'Eport a casa, que jo feia 18 anys, doncs em van fer debutar a segona divisió espanyola, a l'Eport. I, bueno, doncs a més amb la samarreta amb la que vaig debutar. Doncs m'agrada molt que l'hagis portat aquí, ja que és un record important per tu. Com dius, l'Eport és la segona divisió espanyola. I ara mateix, quina és la teva situació actual esportivament? Bé, doncs ara, entre lesions i Covid, vaig decidir deixar apartat el tema professional i tornar aquí a casa a Molins. I ara doncs estic jugant actualment aquí al Club Bàsquet Molins. Esteu aquí al Molins, ara no esteu jugant o la vostra lliga sí que continua? No, la nostra lliga és primera catalana. La que sí que segueixen jugant potser seria una categoria superior, que és Copa Catalunya, que aquí el meu primer any a Molins vam estar a Copa Catalunya, que no estic segur si juguen, i després hi ha la Lliga EVA, que és la que està un pèl més amunt de Copa Catalunya, que aquesta sí que és la que segueix jugant ara mateix. Diguéssim que tot el que és nacional sí que continua, el vostre, com és la primera catalana, doncs no continua. Bueno, la teva història, anem a començar pels clubs pel que tu has passat. Tu vas estar molts anys jugant al Barça, si no m'erro. Explica'm com va començar aquesta etapa teva al Futbol Club Barcelona. Bueno, tot va començar, jo jugava de la B al Cornellà i bueno, van venir diversos ojeadors allà a veure com jugaven els campionats d'Espanya de la B i tal, i van fer un entrenament preselectiu, saps? I llavors en aquest entrenament preselectiu a la ciutat esportiva del Barça doncs ens va sortir uns bons entrenos, tal. Vam veure projecció, em va veure que podia créixer, perquè era un nen que estava poc fet a l'edat de la B, i van dir, bueno, doncs, pot ser un valor aquest nen. Llavors vaig començar a l'època d'infantil B. Quants anys vas estar? 6 anys, fins al juvenil A. 6 anys, i en aquest moment què vas decidir fer? O sigui, quan passa aquesta etapa del Barça de 6 anys, que són molts anys, tu buscaves estar al primer equip, què buscaves? Els últims 2 anys de juvenil jo ja entrenava amb el segon equip del Barça, sempre. És a dir, ja fèiem el batxillerat per la tarda per poder entrenar pels matins amb el segon equip del Barça. L'únic problema és que van haver-hi diversos canvis en les directives i gestions, sobretot de les categories juvenils i etc. I llavors es van començar a portar jugadors d'estranger, la gran majoria. Llavors van començar a deixar de banda, diguéssim, els jugadors de casa. I a mi, tot i acabar el segon any de juvenil i em van inclús oferir de seguir jugant amb el Barça B, jo vaig decidir marxar a Lleida. I aquí és quan comença la teva etapa al Lleida. I quants anys passes al Lleida llavors? 2 anys. 2 anys. I aquí és quan marxes a Alemanya?
Després dels 2 anys a Lleida marxo a Alemanya. I com és aquesta etapa que vius a Alemanya, fora de casa? Imagino que vas estar tu sol allà a Alemanya. Com ho vas passar? Vaig tenir la sort de que el primer any almenys vaig anar amb 3 espanyols. O sigui, 3 espanyols érem Aleix Pujades, un de Vic, jo i un canari. Llavors ens vam posar a viure junts. De fet, era com un projecte de la Unió Europea en el qual tu havies de compaginar el bàsquet de forma professional amb estudis d'alemany i fer com certs estudis. Llavors, el primer any allà a Alemanya va estar molt maco perquè vam compartir amb aquests 2 jugadors i el mateix idioma i tal, i vam poder fer una bona temporada de bàsquet i col·lectivament els 3 vam fer molt bon grup i ens vam donar costat a cada un, saps? Llavors és com que no ens vam sentir del tot sols. Quan estàs fora de casa però almenys tenies aquests amics, com dius, podem dir que tu en aquesta època vivies del bàsquet? O sigui, tenies el teu contracte, tenies el teu salari? Sí. De fet, aquí ja vivia del bàsquet. O sigui, aquí a Lleida també vivies? A Lleida és més complicat perquè a Lleida no vaig anar a jugar directament a segona divisió espanyola, sinó que jugava en un filial. Llavors entrenava sempre amb el de segona divisió, sempre anava convocat, però no tenia contracte de primer equip, tenia contracte de filial. I llavors el salari no era el que jo buscava. El que buscava era, diguéssim, una transició a fer un pas més important, com el d'Alemanya. Llavors aquí sí que a Alemanya sí que puc dir que vivia del bàsquet. A Alemanya també vas estar a segona, no? Si no m'equivoco? A Alemanya el meu primer any va ser quarta divisió. Quarta divisió, va ser una temporada espectacular i vam pujar. Llavors vam estar a segona B. Veient el nivell d'Alemanya i veient el nivell d'Espanya, amb quin et quedes? Creus que hi ha més nivell allà o que es cuida millor el bàsquet allà o aquí? És molt diferent, Aquí el bàsquet espanyol és més tècnic i el bàsquet alemà és bastant més físic. Jo, per exemple, aquí que he jugat en una posició més interior tota la meva vida aquí a Espanya, pel fet que soc alt i tinc bastanta planta de jugador interior, quan vaig anar a Alemanya em van estar col·locat a base algun cop. Ostres. Sí. Perquè els jugadors són molt forts, són molt rocosos i jo tenia més o menys la tècnica d'aquí, perquè al final els anys al Barça sobretot et donen molta tecnificació i molt entreno individual i per apurar i definir bé la tècnica. I allà a Alemanya falta una mica d'aquest pas endavant, sobretot en la tècnica individual. De tots aquests equips, totes aquestes temporades que tu has viscut en bàsquet professional, al Barça, amb quina et quedes? Quina creus que ha sigut la teva millor temporada o la teva millor etapa com a jugador? La meva millor etapa com a jugador diria que és el primer any a Alemanya. Va ser un any espectacular, la veritat. El primer any fora del país, pensava que potser seria difícil, sí que va ser difícil, no? Al principi sobretot, però et sents recolzat pels teus amics de l'equip, vam fer molt bona pinya, amb els estrangers tots, vull dir, increïble, i a més vam fer una temporada espectacular on la vam guanyar l'últim partit davant de la nostra afició i la veritat és que va ser... Afició, que ara afició sona... Ostres! I tenies molt de contacte amb la gent d'aquí, amb els teus amics d'aquí de Molins, que sou un grup molt gran, o sigui, ens coneixem i el grup és molt gran, molt ample. Tenies molt de contacte, o amb la teva família també? Sí, o sigui, per molt que estigués fora mai els vaig deixar de banda. Vull dir, al final són el que em sosté a mi, tenir-los darrere sempre. I inclús alguns em van venir a visitar i sí, la veritat és que... En aquest moment que dius que estàs a Alemanya és quan comença la teva lesió. Explica'm una mica perquè jo sé del teu problema que vas tenir, però no sé gairebé com comença, ni on acaba, ni si ha acabat o no ha acabat, perquè jo recordo quan baixava jo del camp del Molins i baixava a veure't a tu, que jugaves al poli, que havies tornat, i no jugaves, i jo deia, ostres, diu, què li passa al Triginer, què li passa, no sé què, i els col·legues em deien, no, que està lesionat, i explica'ns una mica com ha sigut aquesta lesió. Tot va començar el segon any a Alemanya, l'any, diguéssim, que vam pujar de categoria, que era un filial també, i a més, el primer equip pel qual nosaltres érem el filial jugava a primera divisió alemana. Jo havia d'anar a fer la pretemporada amb ells,
Era la temporada en la que jo crec que podia donar el salt a ja ser primera divisió. Em pots dir, sisplau, l'equip? Quin equip era? El filial era el Rot-Weiss Cuxhaven, bàsquets. Ja. Ja. Tu creu, tu. Jo m'ho crec, sí, segur. I el primer equip era Eisbären Bremerhaven. Pots parlar amb el meu idioma, sisplau? No, és broma. Però són els ossos polars de Bremen, per dir-ho d'una manera, perquè hi ha els equips alemans... Vale, el Werder Bremen, o sigui... Sí. Utilitzen com bastant noms d'animals per definir els seus equips de bàsquet i de hoquei. I llavors, això, va començar tot el segon any. Comença la pretemporada, molt bé, fent molt bons números, sobretot a pretemporada, i al començar la temporada, després del primer partit, em vaig fer un esguinç de tercer grau al turmell. Vaig estar 4 setmanes 5 fora i, clar, això ja com que condiciona pel simple fet de que... Quan tornes ja no és el mateix, tampoc. Exacte, quan tornes no és el mateix i el fet de que hi haguessin certes restriccions pels estrangers en la lliga alemana doncs em va reduir el minutatge de joc. Però bueno, vaig estar seguint entrenant, vaig recuperar, diguéssim, certes sensacions i al poc ja em vaig trencar el lligament exterior del genoll dret. Aquesta sí que ja és la lesió grossa, no? N'hi ha més. Hi ha més, bueno, continua. Però aquesta és grossa, Aquesta és grossa, ja, sí. I res, doncs vaig estar 4 mesos fora i al tornar vaig decidir de baixar una mica de nivell i anar a entrenar, diguéssim, amb un altre equip que tenien, bueno, unes categories, més o menys a la mateixa categoria en la que està el Molins ara, per tornar a recuperar sensacions a poc i aviam si podia tornar un altre cop a segona B. I entrenant, portava 2 setmanes entrenant i em vaig trencar el menisc. Vale, o sigui, ja... Llavors aquí sí que ja vaig fer com un canvi de xip i em vaig dir noi, aquí hauries de ja tornar a casa i valorar una miqueta. O sigui, en aquell moment ja tu comences a pensar en tornar i a deixar aquesta... Perquè a més el segon any a Alemanya ja no estava amb els meus amics espanyols, saps? Estava sol, tenia la nòvia, perquè m'havia tret la nòvia a Alemanya, però estava més sol. O sigui, tu al teu cap ja no pensava en em recupero i torno a intentar-ho, sinó que ja una mica... Necessitava tornar perquè no m'estava sortint bé aquest any i vaig veure que necessitava un altre cop tornar a sentir la proximitat amb els amics, amb la família i recuperar sensacions sent feliç, perquè no estava sent feliç. Llavors doncs, em van operar al juny, allà a Alemanya. De quin any estem parlant ara? 2018-19? No, crec que era 2016 o 2017. Vale. 2016-2017, perquè ara ja porto 3 anys aquí i sí, 2017-2017. I em van operar al juny. Després de l'operació doncs, vaig estar 3 setmanes allà de rehabilitació, muletes, tal, i llavors quan vaig poder tornar a baixar, doncs ja vaig baixar cap aquí. Durant aquest estiu doncs, em van contactar del Molins i de diferents equips. Llavors amb el Molins em vaig contactar amb ells i doncs, va començar aquí l'etapa amb el Molins. Què passa? Que... Ojo. Al començar, jo evidentment encara no podia jugar al principi de temporada per la lesió del menisc i quan vaig reincorporar-me per jugar vaig notar com que faltava certa estabilitat al genoll i vaig fer-me proves després de jugar 2 o 3 partits i van detectar que tenia els lligaments creuats elongats i que evidentment no és com si estiguessin trencats, però si estan elongats no et fixen al genoll. Clar. Llavors hem de fer l'operació igualment. I una altra operació de genoll. Això ja estan aquí a casa, Estan aquí a casa. No sortien les coses. Bueno, estem parlant igualment que encara tens 24 anys, que si en algun moment el teu nivell torna a ser com el d'abans, encara hi ha alguna oportunitat, potser d'aquí una lliga espanyola, si tu et veus capaç i tornes al nivell d'abans, encara hi ha oportunitats, encara hi ha temps. Sí, és qüestió de valorar-ho. Però ara mateix encara tinc l'espineta clavada, no, de tornar a jugar, perquè al final quan vaig tornar de la lesió dels lligaments creuats va començar el Covid. Llavors és com que porto 3 anys i pico sense jugar realment, o sigui, he anat jugant estonetes entremig, partidets, sí, 1, 2, 3 partits, però tinc l'espineta de tornar a jugar i de sentir-me jugador. Llavors, en principi, un cop ja superi aquesta etapa de voler tornar a jugar, si surt el meu bon nivell i surten opcions de poder jugar
en lligues més elevades pues, seria qüestió de valorar-ho. Bueno, doncs ja veurem, esperem que, a veure si passa ràpid això del Covid. Sí que és cert que potser altres comunitats autònomes s'està jugant, aquí a Catalunya de moment no, a veure si aviat ens deixen, perquè jo estic amb el futbol igual que tu i això és una mica... Canviant una mica de tema, amb tots aquests equips que has jugat, em sabries dir algun jugador que ha compartit amb tu vestuari o ha jugat contra ells que el podem conèixer, tant la gent que ens veu o com jo? Hi ha algun jugador top, diguéssim, que podem conèixer? Sí, aviam, de la meva generació n'hi ha dos que han arribat a l'elit. Marc Garcia, que ara mateix està jugant pel Fuenlabrada, si no m'equivoco, a primera divisió espanyola. Primera, sí. I l'Ude Hackanson, que ara mateix no sé en quin equip està jugant, que és un jugador suec, que va jugar amb mi els 2 anys de juvenil, i va estar jugant per l'Estudiantes de Madrid i jugant Eurocopa i jugant amb Suècia també i tal. Vull dir, aquests dos són de la meva generació que han arribat més lluny i després d'un any més, el meu primer any de juvenil, el Barça el que feia era fer un mix de juvenils de primer any amb juvenils de segon. Vale. Llavors jo vaig jugar amb un juvenil de segon que es diu Mario Zonja, croata, que ha estat jugant a la NBA. L'any passat estava jugant a Portland. Ostres. Sí, sí. Vale. Mira, un allà i tu aquí sentat amb mi, tio. És que, hòstia puta. Ei, ben feliç que estic. Hi ha algú que hagi jugat contra ell? Coneixes així algun que ara et soni? Jugat contra ell, hi ha molts jugadors que han arribat a l'elit, sobretot del DKV Joventut, que són jugadors de la base, que el DKV el que fa és promocionar molt els seus jugadors de la base i els puja al primer equip. Llavors hi ha moltíssims que estan al primer equip i a partir d'aquí han anat canviant d'aires. Però... Per no allargar-me molt més, ens hem deixat algun equip en el que hagis estat de nivell o no sé si vas arribar a la selecció espanyola en algun moment? Sí, o sigui, vaig anar a partir de cadet, és quan el meu cos va explotar, diguéssim, físicament, vaig créixer i vaig començar a destacar. A mi això no m'ha passat, tio. Lo d'explotar i créixer no sé per què, però... A partir de cadet doncs em va passar això, el canvi físic, i vaig anar a la selecció catalana i a la selecció espanyola U16. I vaig estar a la selecció espanyola, en dinàmica selecció espanyola, fins la U19, que és el meu últim any a Lleida. Bueno, de nivell segur tot això. Qui t'agradaria, per anar acabant amb el tema de l'entrevista, qui t'agradaria que vingués aquí amb nosaltres per fer-li una entrevista? Home, a mi em faria molta gràcia que vingués l'Aniol. L'Aniol, vale, que està ara mateix a primera catalana del Sant Ildefons, si no m'equivoco. Va canviar d'equip. Sí. No. O sigui, està al Canvi de Let i ara està al Sant Ildefons, crec. Que no està jugant ara, però bueno, és un jugador que ha sortit d'aquí de la Incresa, que hem jugat junts. I per tancar l'entrevista, quina música t'agradaria que fiquéssim? Doncs a mi m'agradaria... aquest any que ha sigut un any complicat, he estat escoltant molta música i sobretot Post Malone. Vale. I a mi una cançó de Post Malone que m'agrada moltíssim és Circles. Doncs Jordi, te la guardes tu, vale? Vale. El que havíem pensat, fer un joc amb tu per final de l'entrevista. T'explico, tenim aquí unes pilotetes de paper, val? Tenim 3 cadascú i jugarem a 3 tirs. Val? Cada pilota tindrà una pregunta. Llavors tu tindràs que contestar depenent si falles o encertes el tir. Val? Jo et faré les 2 primeres preguntes ara. Del principi tu escolleixes quina vols. Vale? Van relacionades una mica amb l'esport. La primera és, quina ha estat l'expulsió més dura, perquè alguna hauràs tingut, no m'enganyis, més dura o bèstia de la teva carrera esportiva, és a dir, d'alguna antiesportiva que hagis fet o per faltes o el que sigui. I la segona, quin ha estat l'últim cop que has plorat per l'esport? Que aquesta jo crec que la podem més o menys saber, però quina vols d'aquestes 2? L'altra me la menjaré jo, o sigui que... Vale, doncs... contestaré la primera. La primera, la de l'expulsió. Llavors farem, si tu l'encertes, la pilota, no fa falta ni que en contestis. Vale. Si la falles, la contestes sí o sí. Vale. I si l'encertes i me la vols contestar, pues... No. Així que tu tens el primer tir. No són fàcils, Jo he provat abans i... pues jo soc molt dolent, clar. Vale, l'ha fallat. Anem a veure. Expulsió. Bueno, doncs... No em diguis que no t'han expulsat. Sí, m'han expulsat diverses vegades. De fet, soc bastant guarro. Vale. M'agrada, ens agrada. Aquí a aquest local ens agrada això.
Aviam, doncs va ser en un partit a Alemanya també, d'això que vas fent faltes que no són faltes de veritat i et cabregen, saps? I clar, en el bàsquet no és com No el pots futbol. protestar com al futbol, no? Sí que pots protestar, però en el futbol, si ja et treuen la targeta groga, ja estàs advertit, saps? Aquí, en el bàsquet, tu acumules les faltes. Llavors, si arribes a la quarta i 3 de les faltes que has fet no et semblen faltes, perquè ha sigut el mínim contacte o el que sigui, doncs tu ja vas cabrejat. I llavors, l'última falta vas fotre una garrotada, saps? I que piti i te'n vas a la merda, saps? Pues així, igual. I, bueno, Pues això. Això va passar, no? Va passar. Bueno, clar, perquè, per exemple, una tècnica o alguna així no compta com 2 pel bàsquet o una antiesportiva, a vegades compta com 2, no? Sí, l'antiesportiva no. La tècnica, és a dir, si tu ara jo et fot una falta i després em queixo i em piten tècnica, seria la falta i la tècnica. Vale. Però si tu t'estàs queixant perquè no t'han pitat alguna cosa, només et piten la falta tècnica per queixar-te. Ok, vale. Bueno. Doncs llavors jo tiraré per quin ha estat l'últim cop que has plorat per l'esport. Vamos a ver. Vale. He fallat. A ver. Crec que va ser l'any passat quan ens diuen... Bueno, jo és que vaig de dur per la vida, però soc un sentimental, i ens van dir que, bueno, portàvem molts anys jo amb el Molins intentant pujar de categoria i just quan vam canviar el Papiol doncs ens van dir que finalment la federació ens va dir que érem campions de Lliga. Llavors, jo quan vaig anar a la celebració, allà no vaig plorar, estava de festa i tal, però sí que a casa quan m'ho diuen pues, m'emocioné un poc, em va pillar el moment, vaig dir, hòstia, portàvem anys buscant això, tant jo com el Méndez, el Sergio o el Gavi, el Cuscó també, que havíem anat cap allà, i em va agradar molt. Igual que al Méndez no li va agradar, per exemple, guanyar la Lliga d'aquesta manera, a mi pujar de categoria pues, em va agradar bastant. Passem a la tercera i a la quarta, vale? I em dius quina vols. Creus que ets el millor jugador del teu equip, vale? O habitualment sorties de festa abans d'un partit? La segona. Vols la segona. Vale, a mi m'has fet un favor increïble. Vale, doncs tu tires... Si això és sí o no? Sí. Si la fiques, és que no. Si la falles, és que sí. L'he de ficar, doncs. Si no, ja contactem amb Alemanya, amb Barça, amb tothom. Escolta, que aquest jugador... Ui, l'ha ficat... Perfecte. Doncs a mi em toca... Creus que ets el millor jugador del teu equip? Jo... Oh, shit! Jo creia que sí, però la canasta ha dit que no, o sigui que... Pues res, no. Tinc molts jugadors que m'acompanyen a l'equip que són bastant millors que jo. I la última, la primera que pots escollir és: et cau malament la persona que tens al teu costat ara mateix, és a dir, jo? I l'altra pregunta, t'ha semblat una merda d'entrevista? Quina vols? La que tu vulguis. Vale, jo escolleixo la última, t'ha semblat una merda d'entrevista. Si em caus malament. I tu la de... O sigui, si la fiques és que sí... Llavors la tiro a la merda, no? Bueno, no ho sé. Si la fiques és que sí i l'altra que... Vinga, va. No, si la fico, responc el que vull. Vinga, vale. Perquè vull ficar-la. Vale, va. Ara una altra cosa és que la fiqui, però... Quasi. Vinga, respon igualment. Em caus molt bé, tio. Vamos, hòstia. Vamos. Vale, t'ha semblat una merda d'entrevista, vaig intentar ficar-la i ara et dic, a veure. Vale, he fallat. No, m'ha semblat una entrevista molt interessant. Et podria dir que no i fer mal graciós, però bueno, crec que ara que havíem fet 2 entrevistes de futbol, venir del bàsquet, veure la teva carrera, veure les lesions que has passat, que sempre és difícil això, i és una altra part, o sigui, per exemple, el Jordi ens va explicar situacions familiars, l'Alicia també, doncs veure que les lesions també és una cosa que pot ser molt dura per una persona en el món de l'esport. Així que res, Arnau, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i espero que hagis estat còmode i a gust, així que moltíssimes gràcies. L'última és pels cubates, no? Sí. Jo, tio, no volia... O sigui, volia fallar la que he ficat, tio. Volia dir que era el millor del meu equip i l'he fotut.